El meu viatge pel món de la divulgació científica s'inicia l'any 1995, quan esdevinc presidenta de la Societat Catalana de Química. Per què fer divulgació científica? Perquè la ciència és el coneixement del món real, de tot el que ens envolta i de nosaltres mateixos, i per tant, difícilment pot deixar d'interessar-nos. I també perquè gràcies a la ciència, en els darrers 200 anys, les nostres condicions de vida han millorat molt més que en tots els segles anteriors. Els objectius principals de l'activitat divulgadora han estat transmetre, molt particularment als joves, que la ciència és atractiva i entenedora i que ciència i progrés són indissociables. L'any 1800, l'esperança de vida a Europa era de 33 anys. Avui, l'esperança de vida a Europa és de 83 anys. Aquest augment en l'esperança de vida és degut a la ciència. Veieu aquest vídeo. Amb aquest vídeo, convidàvem a tots els centres d'ensenyament de Catalunya a que visitessin l'exposició que vàrem preparar el darrer any, Molècules que ens han canviat la vida. Les activitats de divulgació científica des del 1995 fins avui han estat moltes i molt variades. S'han adreçat des d'alumnes de primària fins a professors d'institut, passant pels centres de secundària i batxillerat i joves que estaven realitzant la seva tesi doctoral. Òbviament, la taula periòdica, el logo internacional de químics, dels químics, ha estat objecte d'atenció. També hem fet èmfasi en la participació i la contribució de científics rellevants, com és el cas aquí de Mendeleev. Hem organitzat trobades de joves investigadors dels Països Catalans. També ens hem preocupat de la traducció i edició de llibres de referència, com aquest llibre, Els elements, que pot interessar a qualsevol persona mentre tingui un mínim de curiositat. Hem fet exposicions científiques. Aquí veiem la dedicada a Maria Curie, amb ocasió de l'Any Internacional de la Química. Després, la que tenim al centre és la que vàrem organitzar l'any passat i que va ser visitada per 3.000 alumnes. I la darrera, sobre la taula periòdica dels elements químics. Totes elles han estat organitzades amb visites guiades per facilitar la màxima comprensió als alumnes. Sir Humphry Davy és un científic de primera fila. Quan es despedeix de la seva presidència de la Royal Society, diu que el meu descobriment més important ha estat Michael Faraday. I ara ens falta afegir una raó de per què fer divulgació científica, el per què de tot plegat. Doncs perquè potser queden molts Faradays per descobrir. Agraïment al president i a la Junta de la Societat Catalana de Química per la concessió del premi, a l'Institut d'Estudis Catalans, a la Secció de Ciències i Tecnologia i a la Societat Catalana de Química pel seu suport
i pel finançament de les activitats, i a les desenes de persones que han aportat la seva il·lusió, el seu interès, el seu esforç, la seva dedicació per fer possible aquestes activitats. Moltíssimes gràcies a tots ells.